pel que fa a la sanitat, el que crec que ha de preservar-se davant de tot és que davant de l'enfermetat, davant de la malaltia, tots els ciutadans siguin iguals. Jo crec que això és un element fonamental, és un element bàsic. I, de fet, en el finançament, nou finançament que nosaltres plantegem, el que plantegem és que se prioritzi en tota Espanya la sanitat i que, per tant, tots els ciutadans tinguin el mateix dret a accedir als serveis sanitaris en funció dels seus problemes de malaltia, no en funció de la seva cartera. I jo he dit en tota claritat que tots els processos de privatització que està portant a cap el Partit Popular en esta comunitat i també en altres comunitats, en el cas valencià, ja els ho dic en tota claritat, el 2015 nosaltres anem a fer un pla de rescat per a garantir el servei públic. És evident que hi ha una cosa que per a mi és clara, i és que ninguna persona se pot quedar sense ser atesa per raons econòmiques. I el que ha passat en Palma de Mallorca o que va passar l'altre dia en Calp, això no és tolerable. Pero es que la Comunidad Valenciana no se ha cerrado un solo hospital, ni un centro de educación. Es decir, el hecho... Vamos a ver. No, se ha privatizado y sí que se han cerrado. Mire, le puedo decir, el departamento que está absolutamente privatizado en esta comunidad es el departamento de la Marina Alta, Denia. Y en ese departamento, entre otras cosas, no hay urgencias en pueblos mucho más grandes que los pueblos de Castilla-La Mancha, que hubo un gran problema y finalmente se volvieron a abrir. Le hablo de pueblos pues como Ondara, le hablo con Gata, como Pedreguer, que son pueblos de ya una dimensión importante.